La nostàlgia torna a casa, i més si us dic, Anna, Teresa, veniu a veure això. Ostres, mireu quanta gent hi ha aquí! Esmorzar amb les tres bessones era un clàssic i cada dia podíem viatjar a un conte diferent sent castigats per la bruixa avorrida. Però què passaria si us digués que la bruixa avorrida va existir de veritat? O que el 2027 les tres bessones tornen a la tele. I és que això va més enllà de la cançó. 1, 2, 3, les tres bessones. 1, 2, 3. Les tres bessones va ser tot un èxit dels 90 i principis del 2000. Una sèrie que va arribar a totes les llars catalanes gràcies a la seva emissió al canal Super 3. La seva entradeta era un avís per anar davant del televisor i començar a gaudir de la seva cançó i capítol. Les tres bessones! És veritat! Començarà ara mateix! I jo me'n vaig a veure-les! Jo també! Ostres, i jo? L'Anna, la Teresa i l'Helena són les filles de Roser Capdevila, tant a la ficció com a la vida real. El caràcter de les tres germanes es veu reflectit també en els dibuixos animats. Una Anna enamoradissa, Simpàtic que és! una Teresa aventurera Expliquéssim les nostres aventures, us quedaríeu de pasta de moniato. i una Helena colàfera. Quina oloreta més bona, sembla pastís de poma. L'Helena no pensa amb el cervell, pensa amb la panxa. Les històries de les tres bessones arriben en format conte al 1983, però no és fins al 1994 que s'emet el primer episodi per televisió. La sèrie va marcar un abans i un després a tota una generació, però sobretot va demostrar que l'animació en català no tenia límits. Tot i l'èxit que va tenir la sèrie, arribant a 158 països i sent traduïda a 35 llengües, quasi no es fa realitat. Potser tot això li podem preguntar a Roser Capdevila, l'autora de Les tres bessones. Avui em poso l'uniforme oficial per fer aquesta entrevista, tot i tenir tres colors per escollir, el blau, el rosa o el verd. He triat el verd? Has triat el verd? Sí. T'has vestit de bessona? Exactament. Hi ha un element que no podia faltar, que era el peto, aquest peto això. texà. I tot i no portar ni llaç ni tampoc tenir els cabells rinxolats... I anar amb barba? Exacte, això canvia la cosa. Era important vestir-me així per estar amb tu, la mare de les tres bessones. Molt bé. Roser Capdevila, com estàs? Molt bé, estic molt contenta d'estar amb tu. Mira. Sí? Jo també estic molt il·lusionat. La veritat que em feia molta il·lusió conèixer-te en persona i poder-te entrevistar, perquè per mi és tot un somni. Al final, Sí. les tres bessones han marcat en moltes generacions i jo sóc de la generació que va viure la sèrie. I et volia preguntar, què ha sigut per tu les tres bessones? Primer, no volia fer-ho. No, no volies fer No volia fer la sèrie. la sèrie. Primer vam fer els llibres. Molt Els bé. llibres sí que volia fer-los. La sèrie no. No? Van venir dos senyors Ah, aquí a casa i em van dir, bueno, aquests llibres ja els teniu escampats per tota Europa i part del món i hem vist que serien fàcils d'introduir una sèrie. I jo vaig dir, ai no, una sèrie, quina mandra. I que sí, o que no, i que ja tenim els tallers preparats, les taules, Ostres. tot, perquè vinguin. Jo deia, però és que no em veig en cor de fer tants dibuixos. I em van dir, no, tu només has de crear personatges. que guai. A la feina del moviment ho fan uns que es diuen animadors. I sí, hi havia allà I al final... molts animadors i animadores que anaven dibuixant pas per pas, cada moviment eren 16 dibuixos. Ostres, que fort, eh? I al final doncs va néixer la sèrie per fi i la veritat que ha sigut tot un èxit, no, la sèrie? Sí. A més, bueno, va ser també molt acceptat pels pares dels nens. I els pares també s'ho miraven. Ho sé perquè m'ho diuen. Vaig pel carrer o pel metro o l'autobús i em reconeixen i m'ho diuen. Que bé, I llavors jo que xulo. m'estarrufo. Clar. Sí. I gràcies a l'existència de la sèrie tenim 104 històries diferents per poder viatjar a altres èpoques, conèixer personatges històrics o fins i tot viatjar als contes més inhòspits. La dinàmica de cada capítol és sempre la mateixa i la mateixa cançó de l'inici ens ho indica. Viatgem al cor dels contes. Viatjant al cor dels contes. Malgrat que fem trapelleries Malgrat que fem trapelleries. i si la bruixa avorrida ens castiga, t'expliquem un conte nou. I si la bruixa ens castiga, t'explicarem un conte nou. Les tres bessones fan una trapelleria. La bruixa avorrida les castiga a un altre món. I quan resolen el problema del conte, tornen a casa. La bruixa avorrida també té una cançó pròpia, que sempre apareix al final. Quan elles hi són, no sóc la bruixa avorrida. Que com a curiositat, l'actriu que la canta és Isabel Soriano, la primera Idris de Mar i Cel.
Però sobre el personatge de la sèrie, sabeu que la bruixa avorrida va existir de veritat? Has parlat d'un personatge molt important, trobo, que és la bruixa avorrida, que va canviar una mica la dinàmica de les tres bessones i que va portar aquest punt de fantasia. I jo m'he llegit el teu llibre, La nena que volia dibuixar, i em sembla que, ja ho has explicat més d'un cop, però la Doña Pilar, crec que es diu, et va inspirar amb la bruixa avorrida. La Doña Pilar era una bruixa, i jo la bruixa avorrida l'he fet bona. Al costat de Doña Pilar era una dona dolenta, perquè, i puc dir-ho, i puc dir el perquè i ho entendreu, era humiliant. Humillava tothom que podia. I amb el seu, que estava convençuda que era una gran mestra, i amb la seva postura d'importància, ens deia unes coses, per exemple, oye, li dèiem a una nena, tu, ven aquí, diles a tus padres que para venirte a buscar, que no se pongan alpargatas, que se pongan zapatos. Qué fort. Que les alpargates hacen pobre. I és que era la postguerra. Clar. I tothom anava com podia. Però jo, la dolenta, l'he fet més bona que Doña Pilar. Sí, perquè la bruixa avorrida al final tampoc acaba sent tan dolenta, no? Les tres bessones ens porten a cultures, països o èpoques diferents. Però cert és que Barcelona hi té un paper present en cada capítol. Això és perquè les tres bessones viuen en aquesta ciutat. I podem veure la Sagrada Família, l'Estàtua de Colom, la Pedrera o el Tibidabo. Però la sèrie ha donat a conèixer els nostres contes i personatges històrics de Catalunya arreu del món. Amb el Patufet, que és un conte clàssic de la cultura popular catalana, Sant Jordi i el Drac, que és la llegenda per excel·lència de la nostra identitat catalana, la flor romanial, o també anomenada la flor del panical, el follet Olet, que forma part de les llegendes de la Vall d'Aran, la rateta que escombrava l'escaleta, que també és considerat un conte clàssic de la cultura popular catalana, el timbaler del Bruc, que és un personatge històric de Catalunya, i Gaudí, una persona emblemàtica de la nostra cultura catalana. Però el que va marcar la diferència de la sèrie, i que també la diferencia dels llibres, és el fet d'incorporar cançons en alguns dels seus capítols. Tenim la cançó dels Fesolets, que forma part dels Fesolets màgics. És una cançó que actualment forma part de la nostra cultura popular. Si dius quin temps fa, em parlaràs del clima. Tenim la cançó del temps, relacionada amb la Bella Dorment. També Si et quedes sol a casa, associat a la princesa del Pèsol. A casa, pensa que pot ser avorrit. O On són els cavallers, del conte Sant Jordi i el Drac. Renoi, renoi, sí que costa trobar l'heroi. Hi ha la cançó inicial, que és tan coneguda, la cançó final que canta la bruixa avorrida, però també hi ha capítols on els personatges canten. Sí. Això va ser una decisió teva o una decisió de l'equip? No, Com va no, ser? de l'equip, perquè l'Oriol Ivern, que era el director de Cromosoma, deia, home, no podem posar cançonetes a tots els... perquè això val molts diners. Clar. Però clar, per exemple, l'Amadeus s'hi havia de posar música, la força. Sí, sí. I llavors els que van fer l'1, 2, 3 van agafar un compositor que a mi m'encanta, que es diu Pep Lledó, que és cantautor, i és el que va fer les cançons que acompanyen algun dels episodis. Vam fer inclús discos. Sí, disquets. I a mi la música de Gaudí és tan bonica, de l'episodi de Gaudí. Jo, hasta li vaig dir, Pep Lledó, ens hem fet molt amics. Que bé. I ens veiem. Què escoltes tu de música? Bueno, a mi la música, la que em va és la clàssica. I dins la clàssica, la barroca. I m'agrada molt escoltar música, i si llegeixo poesia, o em llegeixen poesia, m'agrada acompanyar-ho d'una sonata o d'alguna de les músiques que tinc triades, que em posen la pell de gallina. A mi Mozart també, però Bach. Bach m'arriba a totes les cèl·lules del cos. Que bonic, que bonic. T'agrada molt Bach? Sí. L'únic que li retrec, que com que li van encarregar tantes misses, em sembla que n'hi ha 365 per cada dia de l'any. O sigui que no tenia temps. I n'hi ha que estan una mica repetides.
Tu notes ja que et coneixes la seva discografia, no? Sí, però li perdono, Molt bé. perquè per mi va ser el primer gran compositor de música barroca. Bueno, ell i Purcell, i clar, Purcell estava a Anglaterra, però Purcell també m'agrada molt. La música és un factor diferencial de la sèrie. En un moment on l'anime regnava al K3 i al 3XL i Disney ho feia en el món del cinema, les tres bessones es posicionaven en l'animació infantil a Catalunya i arreu del món. El format de la sèrie, que conté una cançó enmig del capítol, ho podem trobar 15 anys després a una sèrie de Disney com Phineas i Ferb. El seu èxit va ser tan gran que, a part de cançons i discos, de les tres bessones se n'ha fet de tot, com per exemple l'espin-off de La bruixa avorrida o l'espin-off d'Elles de bebès, però també marxandatge de tota mena, com roba, joguines, nines o la seva mateixa casa. I és que les tres bessones connecten amb les nostres vides, infantesa i records, però també amb estrelles internacionals com Úrsula Corberó. L'Úrsula Corberó és una actriu ara mateix internacional, va néixer aquí a Catalunya. Sí, Doncs explicava a Catalunya Ràdio que havia fet l'anunci de les tres bessones i algunes amigues seves se'n reien que l'havien fet. I em feien mazo bullying. Què vols Aquest dir? anunci. Sí, em feien mazo bullying en el col·le i he caigut avui. Em feien mazo bullying en el col·le amb les... no sé, me venien por el lado y me decían Enveja. como... 1, 2, 3... Enveja tal qual, que és claríssim. Perdona'm, i a part que la casa de les tres bessones és xulíssima. Era la Era el hòstia. pas. Era el... Sí, Era lo genial. más. Encara no m'havia no havia passat a la fase dona És de veritat, niños. preadolescència, aquesta època complicada. Sí, llavors a mi em semblava lo más les tres bessones, però tot el món era com... les tres bessones, ni esta nena. Pues res, l'Úrsula Corberó va fer l'anunci, no sé Sí. si tu ho sabies, i que l'havia se n'hi fet. no. Va, se n'en reien perquè crec que la pillar una època gran i ara t'ensenyaré l'anunci per a veure si la reconeixes. Digues. Aquesta, la Úrsula Corberó, és la que va fer de Rosa, aquell assassinat de Sí, la, molt bé, de la Guàrdia Urbana. Sí, ella, sí, Sí. sí. Ella era l'assassina. Exacte. Esperem que tothom l'hagi vist. Bueno, tothom coneix la història. I ara t'ensenyo l'anunci perquè la veuràs. Surt en el tercer infant que surt és la Úrsula. A veure si la Ah, sí? reconeixes. Sí. Mira, és aquesta nena que surt a l'anunci de les... Ah, de la però casa. oi que era petita Era encara, molt ella. petita. Oh, No ho sabies, no? és la... No, Que fort. no, m'estàs informant d'una quantitat de coses. I és que l'univers de les tres bessones ha sigut font d'inspiració a les noves generacions i sobretot a la seva música. Roser, et posaré aquesta versió de Fades, que és un grup de Mallorca. Amb la cançó principal de les tres bessones van fer una versió pròpia. A veure què et sembla el a so. veure, a veure. És molt modern, eh? Sí. Ja t'aviso. No, ja m'està bé, que sí. Som les tres fades i us trobem de puta farra. És així. Veurem un tros més. Aquí rapegen i tot. Ah, sí? És així de moderna. Què li sembla, Roser? Està bé, eh? Sí? Sí? Doncs va ser una de les cançons principals del està bé. primer disc que van treure. Sí, I la veritat que... aquest Aquest grupet de colla. fades, sí. Mm. I ara hi ha un noi que a xarxes fa versions de cançons i va triar els fesolets. Així que te la poso, també. Són ells? Bueno, és un noi que fa la versió dels fesolets. I això ho posa a la festa. És boníssima, la lletra és molt bona. Va ser un hit, aquesta cançó, Sí, jo crec, quan va sortir sí. l'original. Diu que els nens menjaven fesolets. Ah, ostres, Sí, un abans i un després. És que al cap i a la fi, doncs, les tres bessones va marcar moltes generacions, sí, així que gràcies per haver-les creat, les tres bessones. sí, mira, s'han fet maques. S'han fet maquíssimes, les filles de veritat Sí, i sí. les de ficció, Sí, sí. així que... No, sort en tinc d'elles. Sí. Jo les vaig criar i ara elles em crien a mi. Doncs res, Sí. doncs, moltes gràcies per aquesta entrevista, Roser. De Espero que hagi res. estat a gust. Jo, per mi, has fet un somni realitat, Ah, sí? de veritat.
I és que les bessones no tenen fi. Les seves històries, contes i capítols es van compartint de generació en generació i el 2027 tornen amb noves aventures, presentant nous personatges històrics per arribar a una nova generació de persones. Potser ja no esmorzem amb les tres bessones, però quan sona la seva cançó és com tornar a casa.